La temporada 2015-2016, el Sant Cristòbal assolia l'ascens a la primera catalana amb Quique Castro a la banqueta. El tècnic no va continuar i començava llavors l'era Oliver Vallabriga al club de Can Anglada, una etapa exitosa al llarg d'aquests poc més de 6 anys. Després d'un primer assegurant la categoria, en la seva segona temporada el tècnic rubinenc assoleix l'ascens a la tercera divisió. Feia 30 anys que el Sant Cristòbal no tornava a aquesta categoria i la cirereta es completa també amb el títol de primera i el del Campionat de Catalunya Amateur. Durant aquests 5 anys, en la categoria de bronze, el Sant Cristòbal passa de lluitar per la permanència a bregar per l'ascens amb els clubs amb major pressupost. Després de quedar-se a un pas del play-off la temporada 2020-2021, la 2021-22 sí el disputa, quedant eliminat en els semifinals que van tenir lloc a Rubí contra el Girona B. La present campanya comença amb els dubtes de la continuïtat de Vallabriga, que rep a l'estiu una oferta per entrenar al Peralada. Però finalment es queda a Can Anglada i el Sant Cristòbal comença molt endollat. Ja deixa ben clar durant la pretemporada que l'objectiu era lluitar de nou per l'ascens. El quadre de Vallabriga es classifica per a les semifinals de la Copa Catalunya Absoluta, deixant fora equips de superior categoria com el Terrassa Futbol Club, el Prat o el Barça Atlètic. A la Lliga, després de l'empat al Narcís Sala, els parroquials ocupen la quarta posició, de nou en llocs de play-off. Li toca a Dani Andreu el repte de seguir motivant la plantilla per mantenir o superar aquest llistó.